En el meu cas, ha estat una temporada força atípica, ja que vaig començar el mes d'octubre i al mes de març les competicions es van acabar. 6 mesos de treball, però 6 mesos de treball inacabat, ja que teníem dipositades moltes il·lusions en el primer campus Meri Martí, en les 12 hores de futbol femení, entre d'altres activitats, algunes de les quals podrem realitzar el mes de setembre, però d'altres les posposem per la propera temporada. En quant als equips, per ser el primer any, els objectius s'han complert. El sènior, primer classificat i amb opcions reals de pujar a primera catalana. En els equips bases, tant el juvenil com l'infantil, la progressió des del primer partit a l'últim ha estat espectacular. S'ha pogut crear el primer equip de mares, amb més de 30 jugadores, on cada divendres treballen amb una il·lusió i amb una alegria espectacular. La secció està formada per unes 80 jugadores, dividides en 4 equips. El sènior, el juvenil, l'infantil i l'equip que hem creat recentment de mares. El nostre objectiu és continuar creixent, però creixent des de la base, per tal que en un futur aquestes joves jugadores formin part del primer equip. Però per créixer és bàsic tenir una bona estructura. Aquesta estructura ha d'estar formada per persones que tinguin il·lusió, constància i sobretot que creguin en el futbol femení. I aquest és el camí que estem iniciant, per tal que de mica en mica, amb il·lusió, constància i treball, la Unió Esportiva Figueres esdevingui un referent dins del futbol femení de la demarcació de Girona. La progressió de la temporada és molt positiva. L'equip i el grup han estat a un gran nivell. Llàstima de les 3 lesions que hem tingut de llarga durada. Dels 17 partits, 15 s'han guanyat, un s'ha empatat i un perdut. Per classificació i personalment per mi, som les campiones d'aquesta lliga. Ara entràvem en el tram més decisiu de la temporada, en els partits més durs, contra el Vic i contra el Cassà, l'últim partit de lliga, que personalment crec que hauria estat un espectacle de joc. Per mi, el Cassà és un dels millors equips de la lliga. Ara la decisió està en mans de la federació i esperem que decideixi que tant nosaltres com el Cassà, els 2 millors equips de la Lliga, pugin a primera catalana. En els propers dies sabrem alguna cosa. En el cas que no hi hagin ascensos i la temporada es doni per nul·la, continuarem a segona catalana, amb un objectiu molt clar: continuar treballant per tal de repetir i fins i tot millorar els resultats obtinguts, amb un únic objectiu: ser campiones de Lliga i pujar de categoria. Si la federació decideix que obtenim una plaça a primera catalana, serà l'objectiu buscat des d'inici de temporada i un premi i una motivació extra per les jugadores. Jugar a primera és un repte, on ja ens enfrontarem amb equips de Barcelona i equips gironins consolidats en aquesta lliga, on el treball i la constància ja ha de ser més gran. L'objectiu no és altre que fer una bona temporada i fixar-nos objectius a curt termini, anar partit a partit. Un canvi de categoria necessita un temps d'adaptació. Ara ja tenim posada la mirada a la pròxima temporada, on posem tots els esforços en potenciar l'estructura. Què vull dir amb tot això? Volem potenciar l'estructura amb noves incorporacions en coordinació, noves incorporacions en la creació d'un departament de scouting i captació de jugadores, un departament de fisioteràpia exclusiu per les jugadores. I per què tot això? Bàsicament per donar un plus i un millor servei a totes aquestes jugadores. En quant als equips, estem treballant en crear un nou equip infantil, una escoleta i un equip cadet de futbol 7. Crec que el futbol femení a Girona està creixent i està creixent molt bé en futbol base. Tenim una gran quantitat d'equips alevins, infantils, juvenils, que a llarg termini aquestes generacions formaran part d'equips sèniors. El futbol gironí està assegurat. Tenim clubs que han apostat des dels seus inicis en potenciar el futbol femení, com l'Estartit, el Pontenc, el Santa Eugènia, el Cabanes, però encara queda un llarg camí a recórrer. Falta molta més visibilitat, un canvi de mentalitat, un canvi de molta gent. El futbol també és per nens i també és per nenes. I aquí és on s'ha de produir aquest canvi. Molts clubs han apostat pel futbol femení perquè està de moda i aquí
és el problema. Els clubs han d'apostar perquè hi creuen, no perquè està a la moda. També crec que s'ha d'apostar més per la difusió del futbol femení, realitzant campus, ponències, s'ha de parlar d'ell, s'ha de fer ressò. I dins de la demarcació de Girona falta realitzar moltes d'aquestes accions. I el més important, perquè el futbol femení a Girona es desenvolupi, és crear sinergies positives amb els diferents clubs de la demarcació. Tots hem d'anar a la mateixa direcció. Crec que tots els clubs volem el mateix, el millor per al futbol femení, i per això hem de treballar tots amb rigor i constància. Voldria agrair i donar les gràcies a totes les jugadores que formen part de l'equip sènior, de l'equip infantil, de l'equip juvenil, de l'equip de mares, entrenadors i entrenadores, pares i mares, aficionats i aficionades que ens venen a veure cada diumenge. Gràcies! Gràcies a vosaltres per confiar en nosaltres i, sobretot, confiar en el nostre projecte. Nosaltres continuarem treballant. Continuarem treballant per aquest nou projecte i continuarem treballant amb esforç i constància per la temporada 2020-2021. Ens veiem d'aquí uns dies.